Caixa Ontinyent ha presentat la seva nova seu, un edifici dotat amb la més moderna tecnologia que amplia i millora els serveis als clients. Ahir obria les seues portes als mitjans de comunicació, ja que la seva posada de llarg tindrà lloc el proper dilluns en un acte on assistirà, entre altres, el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig. La nova seu ocupa 2.600 metres quadrats dividits en 7 plantes, on s'ha invertit 4 milions d'euros. És més funcional, avantguardista i diàfan, amb una façana de plaques de formigó blanc i amplis finestrals que s'obrin al barri on s'ubica, Poble Nou. Bueno, esta es la segunda remodelación que se hace. La primera fue en el año 69, comenzó. Nosotros estamos aquí desde el edificio en propiedad, se quedó para la Caja en 1948. La Caja está en la Plaza de Santo Domingo desde 1889, fijaros. Bueno, llega un momento en que las necesidades, el crecimiento, pues nos obligan a remodelar el edificio o buscar algún sitio donde ubicarnos. Después de pensarlo, de ver sitios, pues decidimos que lo mejor era mantenernos donde estábamos. De esa forma pues revitalizábamos la zona del Poble Nou, tanto social como económicamente, dábamos cierto toque de modernidad con el edificio, la Plaza de Santo Domingo, y reuníamos aquí pues todos los servicios que estaban un poco desperdigados. Un edificio dotado de todas las más modernas tecnologías en comunicación y en información, con la calificación máxima, como ha dicho antes Juan, en eficiencia energética, y con acceso pues a todas las dependencias para los minusválidos. Estamos mejorando mucho, sobre todo la parte informática, que es el futuro de las entidades de crédito, y nosotros estamos pues en ello y en cabeza. Efectivament, la remodelació ha permès concentrar tots els serveis en aquest immoble que abans albergava 40 treballadors i ara 71, als que sumen 6 del Centre Cultural Caixa Ontinyent. De les nombroses virtuts de l'edifici hem de destacar la incorporació de les últimes tecnologies de la informació i comunicació i la seguretat. Si en l'anterior edifici ja teníem certes mesures, en este s'ha multiplicat per molt, no vaig a dir per quant, però per molt. Per altra banda, també s'amplia i es millora, entenem, el que és l'atenció al client i en quant a seguretat i en quant a servei. En quant al tema de caixes de lloguer, passem a un tema d'autoservei, on el client entén que pot estar més satisfet, més segur en el que pugui tindre en l'interior. Així, l'entrada a cadascuna de les dependències s'efectua per un sistema digital i de biometria. Més exemples, en les noves caixes de lloguer, seguretat i autoservei, per a la seva obertura es precisa d'una targeta identificativa, número PIN, reconeixement per biometria, la mà de l'usuari i una clau que és accionada per un sistema robotitzat. Grans novetats incorporades en un edifici que no havia sigut objecte de cap remodelació des de 1969. I l'únic que es va aprofitar al final de l'edifici va ser tota l'estructura metàl·lica del propi edifici i una estructura que es va reforçar, de forma que l'edifici es va quedar en el que és l'escaleto i el que són les plantes, en cada una de les plantes del planxer que hi ha. I a partir d'ahí va sortir el resto que hi ha. És tot absolutament nou, excepte això. La planta baixa acull el servei de caixes de lloguer, l'àrea de negoci i l'oficina d'atenció al client. La primera concentra l'àrea d'operacions i els serveis generals de manteniment, logística i administració. En la segona es troben l'assessoria jurídica, l'oficina digital i el departament de riscos. La tercera aglutina l'àrea de planificació i control, el departament de personal i recursos humans. La presidència, direcció i òrgans de govern amb el saló del Consell d'Administració ocupen la quarta planta, amb mobiliari recuperat de l'anterior edifici. La quinta és d'ús comú per als treballadors i compta amb aquesta espectacular terrassa.